a mí San Canilles me dan picat, pero tú eres puesto. Sí. La nit va a haber un año que va a decidir de papá. Dalt d'un meari. ¿Sabes lo que era el meari? No sé. Un Citroën d'aquells de plàstic que n'hi havia, que eren grans. Sí, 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 sí. Vam ficar quatre palos i rodant de plàstic transparent. Que veies el que estava fora i el que estava fora també, el que estava dins. I jo vestit allí del papamòbil. En policia, policia no, en cotxes, en motos, com si fora la policia, per la nit de disfraços era el nou home. Nosaltres ja vam optar a última hora de no eixir els disfraços. Perquè allí al casal estan els trofeus. Allí estan els trofeus. A lo que participàvem, individual, en conforme vulguis, teníem que guanyar. Per dalt de tot. Home, per dalt de tot no, perquè érem els millors. Era una penya molt gran. Doncs aquest any va vindre un en vídeo, va fer un vídeo. Grabamos i fem un vídeo. I aquesta nit no vaig dir gent, perquè tots estan tots, dient-nos i amenaçant-nos. I no mos van ficar en ningú. No mos van ficar en ningú. A la l'endemà, el diari, també ho he buscat i no, i això ho tinc guardat, en les províncies, el diari que seria les províncies, vaig dir una ressenya en contra meva, que jo amb Tosses ja no estava des de la Junta. Que ja veus tu, un expresident de penyes, què és el que ha fet? I aquest dia estava l'obispo, sí. I per culpa de dos que entonces eren consejals, per poc més l'obispo no es descomprovat. I menys mal que en el senyor retor que n'hi havia entonces, que era un... com era? Mossèn Burgos. Que no sé si diu o ha faltat. Si no va ser per això, home, que nosaltres teníem molta amistat en ell, que totes les dies tenia que passar per la porta del casal. Entrar no entrava mai, però per la porta del casal tenia que estar-hi. Del brancal per a dins no entrava. Però allí a la porta mos dia i mos diu, mos enterem que havia anat unes persones determinades, dos dones i un home, en un cotxe a Villarreal, on això del vídeo, o sigui, de la cinta, se transmitia en vídeo i ens van confiscar la cinta. Sí, senyora. La cinta me la van confiscar. I després, a curt de molts averiguant i ens van dir la marca del cotxe quina era. Si marca només n'hi ha dos en el llibre. Però és igual, tia.